La importància de l'ensenyament de l'anglès des de ben petit és el lema que regna a l'Acadèmia Helen Doro. El seu mètode d'aprenentatge, creat fa 25 anys, és aplicable a partir dels 3 mesos d'edat. L'alcalde de Viladecans, Carles Ruiz, ha visitat la nova seu instal·lada a la ciutat i els ha donat la benvinguda al municipi. El que esperem és que aquests nens, quan siguin adolescents, dominaran perfectament la llengua. O sigui, seran capaços de pensar i expressar-se en anglès. Llavors, aquesta és la nostra idea, de que tots ho puguin fer. Crec que l'important és tindre aquest tipus de serveis que el que faciliten és que els nens i les nenes de Viladecans millorin la seva capacitat de comprendre, en aquest cas, l'anglès i també de poder parlar-lo i vocalitzar. I això els dona molta més facilitat de cara a l'escola a poder aprendre i els dona, per tant, més oportunitats també al llarg de la seva vida. L'Acadèmia Helen Doron es troba al carrer Sant Joan número 1, pis.